Bé, bon dia. Ja estan vostès una mica cansats de tantes paraules buides. Avui hem tingut dues notícies, una dolenta i una bona. La dolenta és que la connexió ferroviària de mercaderies d'ample de via europeu dels ports de Tarragona a Barcelona a la frontera francesa no es farà mai. El que s'ha fet aquí és, per part de la Unió Europea, agafar-ne tres finançaments possibles, que són el de Madrid, el de Algeciras, Córdoba, Madrid, Guadalajara, Saragossa, que això és el que es dedicaran a fer. I dos altres, que són els de la connexió per la via del País Basc amb la xarxa europea i la connexió catalana a la xarxa europea. De la mateixa manera que porten 30 anys sense fer-hi res, intentant que no es faci, ara faran exactament el mateix, perquè, a més, aquesta decisió suposa que la Unió Europea financia el 10% i, per tant, que l'Estat espanyol ha de posar el 90% restant. De manera que l'Estat espanyol, amb els 22.000 milions d'euros que s'emporta de Catalunya cada any, es dedicarà a crear una xarxa de ferrocarrils de mercaderies que vagi per la seva nació. Algeciras cap a Madrid, Madrid cap a Saragossa. La bona notícia és que l'Estat català no haurà de pagar més que el 90% per construir aquesta infraestructura, perquè la Unió Europea pagarà el 10% restant. I llavors, quan Catalunya sigui independent i tinguem un estat propi, llavors la Unió Europea ens pagarà el 10% de construir la que en aquell moment encara no estarà feta, connexió ferroviària, Tarragona, Barcelona, frontera francesa, xarxes europees. Moltes gràcies.